Benvinguts a l'Arxiu de la Catedral de València. L'Arxiu de la Catedral de València és un arxiu eclesiàstic, privat en quant a la propietat, però públic en quant a l'accessibilitat. És, sens dubte, un arxiu que transcendeix el que podem considerar la història de la catedral. No sols perquè per a l'època medieval és una alternativa a l'arxiu diocesà, cremat en part i destruït amb la Guerra Civil, sinó també perquè molts personatges, moltes realitats, moltes edificacions tenen la documentació ací a l'arxiu de la Seu. Els arxius s'han d'entendre sempre com un servei a la comunitat, a la societat. La memòria, per una part, però també facilitar allò que el ciutadà puga necessitar de la documentació que es conserva. Qualsevol arxiu té tres vessants per tal de facilitar aquella accessibilitat. Un horari adequat, una descripció i, en tercer lloc, una digitalització que requereixen uns professionals. L'Arxiu de la Catedral de València conserva la documentació que ha generat al llarg de la seva història i aquella que ha rebut. Trobem la documentació en pergamí, quasi 10.000 exemplars des del segle XIII fins al segle XX. La catedral conserva altres molts llibres en format manuscrit, com són els quasi 200 llibres de cor. En aquest cas tenim un dels més antics, per supost escrit sobre pergamí, i és un ofici de sants, que es va escriure al voltant del segon quart del segle XV. L'enquadernació està feta en pell sobre fusta, sobre taula de fusta, i els folis de pergamí, especialment el primer, conté una magnífica miniatura que representa la lapidació de Sant Esteve. Miniatura que s'atribuïx al taller dels Crespí, un dels tallers més importants de la miniatura valenciana del segle XV. Un dels manuscrits més valuosos que conserva la catedral és la Bíblia de Sant Vicent Ferrer. En aquest full tenim una inscripció que ens diu que pròpiament és el manuscrit que portava amb ell el propi sant. Moltes de les inscripcions que trobem als marges són del propi Sant Vicent Ferrer. Entre les sèries documentals més importants s'hi troba la de fàbrica pertanyent a la secció Administració. És un dels elements més importants per a tot investigador, perquè tenim des de pagaments al mestre de capella, a l'organista, per la compra de materials diversos, a més, per suposat, d'allò que va suposar la creació d'estos llibres, com he dit, la construcció i manteniment de la catedral. A més, documentació en paper, al voltant de 6.000 lligalls de documentació històrica. 300 caixes de documentació des de finals del segle XVI fins a l'actualitat. Sobre ells la col·lecció diplomàtica del rei Jaume I, un dels documents més importants de la qual és aquest de l'any 1254 i que és una concòrdia entre el bisbe de València i el rei Jaume I. És un tipus de document que s'anomena carta partida. I així podem veure el nom, la signatura del rei Jaume I. El depòsit de l'Arxiu de la Catedral de València es troba en unes instal·lacions completament renovades
en la dècada de 1990. S'inclogué tot un sistema de climatització per a regular la temperatura i la humitat i un sistema antiincendis, completament també adequat a la normativa no sols nacional, sinó també internacional.